Per fi ha arribat el dia. Els peregrins del Club Més Amics Han pogut tenir la gran alegria d'estar al costat del papa Francesc. De bona matinada un autocar ha recollit a tots els membres fins al carrer Lleó IV, prop del Vaticà. Després d'una petita caminada direcció plaça Sant Pere, capitanejada pel cardenal Sistac, tots els pelegrins s'han anat col·locant en la zona assignada. Una primera fila privilegiada que els ha permès viure tot l'acte des d'una panoràmica única. Al cap d'uns minuts ha arribat el moment més desitjat, i és que apareixia el papa Francesc amb el cotxe oficial. Uns moments de molta emoció per a tots els pelegrins que han tingut el papa a tocar. A continuació hi ha hagut un altre moment àlgid en una segona aparició del pontífex argentí ja per dirigir-se a fer el discurs. Abans de les seves paraules, s'ha citat a Ràdio Estel i Catalunya Cristiana. Els membres del Club Amics estaven emocionats. Sota l'atenta mirada de Sant Pere, fins i tot han fet escoltar enmig del Vaticà el cant del Virulai. L'acte, que també va viure una salutació final entre el cardenal Sistac i el papa, serà recordat per tots per l'alegria, la proximitat i la implicació que sempre demostra el pontífex argentí amb els qui més ho necessiten.